La travessia comença al port de Sant Antoni de Portmany. Aquesta part de la costa d'Eivissa és la més propera a la zona de prospeccions, el Golf de València. A uns 50 quilòmetres a l'oest d'Eivissa, unes 4 hores de navegació aproximadament, és on l'empresa Kern Energy vol iniciar la recerca de petroli. Ens trobem a les aigües afectades per aquest projecte que es pretén desenvolupar en una superfície de 2.420 quilòmetres quadrats. És a dir, l'equivalent a la meitat del territori que ocupen les Illes Balears. La petroliera està a l'espera de l'informe d'impacte ambiental per posar en marxa la campanya geofísica amb un objectiu, localitzar bosses d'hidrocarburs. Es faria amb l'emissió de fonts acústiques, una tècnica que, segons els experts, pot fer un dany irreversible a l'ecosistema marí. Aquestes emissions, a més de 200 decibels, danyarien irreversiblement a moltes espècies que en aquell moment estiguessin a la zona. Estan parlant d'espècies com els cetacis, que són molt sensibles a la contaminació acústica, tortugues o aus, i com no, peixos com per exemple la tonyina vermella, que està protegida. També ens acompanyen en la travessia els pescadors d'Eivissa. Veuen amb preocupació el futur del seu sector si el projecte petrolífer tira endavant. És un greu perjudici, ens faria molt de mal. Hem de recordar que antigament els pescadors pescàvem amb dinamita. Se'ns va prohibir perquè no era una pesca que anava a buscar una espècie en concreta, sinó que feies malbé moltes espècies. Llavors, clar, a nosaltres ens va prohibir i ara volem fer una cosa similar, fent aquestes canonades en el fons del mar. I els va seguir el mateix. Pesca ja per baix, pesca queda mort. Asseguren també que la prohibició de pesca a la zona de prospeccions provocaria que els pesquers de fora envaïssin els caladors d'Eivissa. Les captures es reduirien dràsticament i la major part del peix que es consumiria a l'illa no seria eivissenc.